Moltes gràcies. No, primer de tot, gràcies per la benvinguda. Sincerament, penso que justament en el món que estem vivint, si totes les persones que esteu al mando, a les rendes d'una regidoria de cultura, és importantíssim el vostre criteri i la manera com concebeu que es pot apoyar des de la cultura a un tipus de teatre com el que fem nosaltres. Moltes gràcies. I quan més sigueu, millor per tots, perquè no és fàcil, de vegades no és fàcil. Necessites que algú cregui en tu per poder ensenyar el que fas. I esclar, també me'n dono compte que realment EVA no és una cosa nova, és que és molt antiga. És que és molt antiga, o sigui, ja als segles XI i XII van aparèixer per aquí a Catalunya una sèrie de personatges que es deien joglars, que cantaven cançons, explicaven històries i anaven amunt i avall. Companyies també de joglars que quan arribava l'hivern buscaven algun castell o alguna casa on s'hi poguessin estar, es passaven tot l'hivern allà, també amb el menjar pagat, diguem-ne, però a l'hora del vespre, quan els senyors acabaven de sopar, eren com la tele. Vinga, que vinguin. O sigui que aquella gent havia de tenir un repertori enorme per poder mantenir, diguem-ne, tot un hivern aquella gent que quedessin contents i que no els fotessin al carrer. Una mena de xeretzades actuals. Exacte. Llavors, què passa? Sí, llavors hem d'agrair també als italians de la comèdia de l'art, que d'alguna manera també van pujar dalt d'un escenari, van crear el tema de l'escenari i del qual es diu el Teatre a l'Italiana, que és on estem ara. I llavors resulta que hi ha dos ramals, no? Un que tira cap al segle XVI, que tira cap a l'òpera, és el gran teatre, el teatre amb llums, amb focus, etc., que és tot el que hi ha ara, i un altre que és això, una sèrie de gent que no busquen l'èxit, no busquen la fama, no busquen res, busquen l'art per l'art. I quan busquen l'art per l'art, doncs fan això. Un espai, com diu el Peter Brook, i un personatge. No hi ha res més. I la veu, el text, i això és una essència. Això és una essència. I està molt bé que EVA mantingui encara aquesta essència i continuï aquesta línia de teatre, jo no diria potser més pur, però sí més essencial, més d'arrel. No necessites cap mena de cable ni de micro, encara que en tinc tingut, però em sembla que és per una qüestió, diguem-ne, del tema que estem fent servir. Però vull dir que em refereixo que aquesta essència teatral que es pugui mantenir encara ara viva, això és un orgull, és un honor formar part